bona tarda. La Mònica m'ha convidat a que vingui a explicar-vos una mica el perfil de l'arquitecte que treballa per l'administració. I nosaltres ens hem conegut, com ella ha dit, arrel d'un projecte que estem desenvolupant a Santa Coloma de Gramenet, que no sé si coneixeu una mica, és el perfil típic de ciutat metropolitana, amb molta densitat, envellida, etc. Des de l'àrea d'urbanisme, des de l'última legislatura, el 2011, van començar a treballar en com poder regenerar els edificis de Santa Coloma, que tenim aproximadament el 70% de l'edificació és residencial i són edificis que daten dels anys 60 i 70, amb un grau d'envelliment important. Llavors vam començar a fer treballs d'investigació, vam començar a fer proves per veure si amb els temes d'estalvi energètic, que és una cosa, com deia la Mònica abans, que tots tenim en ment, podíem acabar estalviant diners per invertir-los en rehabilitació. Que és una cosa que ens ve des d'Europa, que tothom ens l'explica, que fins i tot les normes que venen de Madrid parlen d'això, però que la realitat, quan et trobes uns barris socialment complicats i econòmicament complicats, com tenim molts a Santa Coloma, no surt, no té futur. Vull dir, hi ha llocs on experiències com la que estan fent aquí a l'Eixample de l'Illa Eficient, a Santa Coloma no té lloc aquest tipus d'experiències. Llavors nosaltres al final hem posat en marxa un projecte mitjançant el qual és l'Ajuntament qui s'ha anomenat com a administració impulsora d'un procés de rehabilitació, però d'un procés de rehabilitació dels edificis dels veïns. Aquest projecte és un projecte amb un desenvolupament que portem ja 2 anys i que per nosaltres és una prova pilot, és a dir, és la primera vegada que ho fem, també ens han dit i hem vist que és la primera vegada que ho fa ningú, que fins ara les administracions només es limitaven a delimitar zones per rehabilitar, per renovar, per reurbanitzar, però no entrava dintre de la propietat privada perquè la propietat privada en aquest país és tabú. Llavors aquí el que ha passat és que a força de tot un procés de comunicació, d'informació, de mediació i un projecte en el qual hem intervingut diversos serveis de l'Ajuntament, hem aconseguit que la gent que té molt pocs recursos entengui que ha de rehabilitar els seus edificis, que l'administració està per ajudar-los i que tenim el projecte en marxa, les obres s'adjudiquen aquesta setmana, vull dir que al final és una experiència que està sortint. I no parlem de subvencions, és a dir, no són obres que pagarà l'Ajuntament, són obres que pagaran els propis veïns, que és una nova modalitat. La gent està molt acostumada que se li subvencionin les obres. Això és una radiografia una mica ràpida d'aquesta experiència, però jo us volia explicar també que la sortida de l'arquitecte com a treballador a l'administració l'heu de tenir en compte. I l'heu de tenir en compte perquè crec que en general tots tenim una imatge del que és un arquitecte municipal una mica estereotipada. És veritat que treballar a l'administració i depèn de quin municipi acabis treballant o tinguis l'oportunitat de treballar, les coses canvien molt. Un municipi mitjà o gran, que són gran part dels que hi ha a Catalunya, té una estructura més petita o més gran en la qual no només hi ha un arquitecte municipal, sinó que hi ha 2, 3, 4, això depèn dels àmbits de feina. Penseu que dintre d'un ajuntament les competències d'un arquitecte municipal estan tant en planejament com en gestió urbanística, com en llicències, com en disciplina, manteniment, projectes i obres, planificació urbana. He fet una llista per aquí. I després hi ha ajuntaments
que ja estan impulsant temes de coeficiència, de rehabilitació, projectes d'habitatge. Llavors, clar, sempre necessitant la figura de l'arquitecte. És veritat que les administracions tenen l'avantatge o aquesta manera de treballar amb arquitectes interns, que és personal municipal, o contractar els arquitectes externs. Però tant en un cas com en l'altre, jo crec que és necessari que exploreu aquest camp de treball. Si tu acabes treballant per l'administració com a contractant, com a persona contractada, has de tenir en compte on vas a treballar. L'administració té unes particularitats que no té el mercat lliure i són molt rígides en quant a normativa. Una altra cosa és la realitat. O sigui, acabar treballant per ser contractat per una administració té un procés. Perquè tu tinguis un contracte de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, has de passar un procediment selectiu, amb una sèrie de condicions. Això normalment al mercat lliure no funciona de la mateixa manera, perquè nosaltres, els ajuntaments i les administracions, tenim un codi, tenim una llei de contractes que t'explica exactament quins són els requisits que necessites per contractar amb l'administració. Aquesta és una manera de treballar amb l'administració que és des de fora. Jo soc un arquitecte, un professional liberal i vull treballar per l'administració, s'ofereix un concurs, un contracte i jo em presento. I després hi ha l'altre, que és formar part de la plantilla municipal. Llavors, per formar part de la plantilla municipal només hi ha dos camins, o et fan un contracte laboral o un contracte que no és un contracte, sinó que et fan funcionari, que són dues relacions completament diferents. Tot això vol dir que si tens un contracte laboral, en principi el procediment és molt més curt. Si has de passar una oposició per ser funcionari, el procediment és un examen que tots esteu acostumats, m'imagino, a fer, i és un examen que pot durar, un procés que pot durar un any. Un cop que ja treballes dintre de l'administració, l'administració és una estructura amb molts serveis diferents, que més o menys ja us he dit abans als àmbits de treball, i normalment a tu et col·loquen en un lloc. Per tant, tu el que fas és que estàs en aquest servei destinat a fer aquesta feina. I aquesta feina pot ser més o menys agraïda. Això també depèn. Però el que us vull transmetre una mica és que aquelles feines que en principi poden semblar desagraïdes, i jo crec que tots tenim al cap una mica l'arquitecte que concedeix llicències, la podem fer d'una altra manera. O sigui, al final, la relació des de l'administració amb la gent que ve de fora, que també pot ser un tècnic com tu, pot ser un ciutadà normal i corrent, però també pot ser un tècnic, ha de ser més flexible. I jo crec que en això tots hem de contribuir. És veritat que tenim moltíssima normativa, moltíssima, massa tot, però fer complir la normativa és un camí, diguem, a dues direccions, no? Després, els que no coneixeu l'administració, heu de saber que portar projectes i obres des de l'administració és gratificant. Són treballs gratificants en els quals entres en contacte amb altres tècnics i amb el món de les obres, però des del punt de vista municipal. I poder acabar intervenint en processos o projectes una mica singulars, com aquest que parlaven de rehabilitació, et fa també tenir una perspectiva. Jo durant aquests 2 anys, i això li explicava a la Mònica la primera vegada que ens vam veure, em vaig adonar, clar, quan treballes a l'administració, encara que siguis tècnic, acabes tenint molta relació amb la gent. Els arquitectes no estem acostumats a tenir relació amb la gent, i dic amb la gent de peu de carrer. Jo no sé altres tècnics, potser els enginyers també els hi passa una mica, no? Però tenim un perfil de vegades poc de peus a terra, no? I el que et trobes és que quan nosaltres encarreguem coses fora, ens costa obtenir el que nosaltres volem. En aquest cas del projecte de rehabilitació, ha costat fer entendre a la gent que treballa des de fora que al final tu tens
un perfil social, tens unes persones que tenen problemes econòmics, que viuen en un edifici que s'està caient o que està molt malament i que li has de fer entendre, no imposant, no explicant tècnicament les coses, sinó fent una mica aquest paper de mediació i de relació amb la gent, que jo crec, tampoc tinc moltíssims anys d'experiència, però crec que és el punt que a nosaltres ens falta, en general, el saber tractar no només des del punt de vista tècnic o creatiu, sinó des del punt de vista de la societat. I aquest apropament a la societat és bo tant per fer projectes d'aquestes característiques com per relacionar-se des de dintre de l'administració. No és el mateix ser proper a la gent a l'hora d'explicar-li per què li concedeixes o no una llicència que mantenir-te en un nivell una mica de tècnic. Jo havia portat més informació que jo crec que ja en tot cas li passaré a la Bàrbara perquè tingueu una idea que si treballar pel teu compte vol dir que has de tenir una sèrie de coneixements tècnics per desenvolupar la teva feina, és veritat que treballar dintre de l'administració també, perquè hi ha molta normativa que has d'afegir. L'administració té una manera de funcionar que és el que tothom coneix com el procediment administratiu, que el que fa és garantir els drets i els deures tant de l'administració com de l'administrat, i això està molt regulat. Llavors, aquesta és la part rígida, que no pots saltar. També té aquesta relació contractual, que també està molt especificada, i després el resta de normativa, més o menys depèn del camp que hagis d'abordar, l'hauràs de conèixer més o menys. Però és veritat que per treballar a l'administració aquesta part l'heu de tenir una mica, no per la mà, però sí conèixer-la, perquè malauradament jo no sé si ara és així, però a l'escola d'això res de res, però res de res. Quan tu entres en contacte amb l'administració no tens ni idea de lo que és la llei d'urbanisme, ni la llei de l'habitatge, ni la llei de contractes, ni la llei de procediment administratiu, que ara sona fatal tot això, sembla com molta cosa, però al final són 4 blocs que tu has més o menys de dominar i després sempre la tens al costat. Però és molt important perquè per treballar en qualsevol administració, no només la local, sinó l'administració autonòmica o la Diputació o el Consell Comarcal, en qualsevol tipus d'administració, l'àrea metropolitana, has de saber que existeix tot això i que l'has de seguir, aquestes pautes. Jo crec que amb el que he explicat no sé si us he donat una mica la idea de quin és el camp professional que es pot obrir dintre de l'administració. Jo t'ho agraeixo molt perquè precisament ell s'ha ceñido al guió i ens ha explicat el que pot fer un arquitecte en la seva posició, però no ens ha explicat el projecte i s'han quedat amb les ganes, que jo ho sé. Aleshores, com que no ens podem allargar molt, però sí que és veritat que és un projecte que és especial perquè sense recursos financers ha estat capaç, amb un recolzament jo crec que tècnic i polític, que això és molt important, que han fet equip, que aquesta és una altra. Ell diu, l'arquitecte pot fer coses xules des de l'administració i com a càrrec electe també. És a dir, que jo també us animo a que els que esteu implicats, que feu coses també a nivell polític, perquè és que al final les decisions sobre la ciutat, sobre l'habitatge, sobre l'edifici, de vegades no les prenen els arquitectes. O sigui que jo crec que també és una vocació que jo us animo que la desenvolupeu. Perdona. No, aquesta part és veritat. Vull dir, el que no us he explicat és la part política. L'administració té una part política, absolutament. I quan dic política no només són els càrrecs electes, sinó també els càrrecs de confiança. Al final, tot el que es fa dintre d'una administració depèn de qui mana, com en qualsevol empresa, i quin perfil té. I efectivament hi haurien d'haver més arquitectes dintre dels càrrecs electes, perquè us asseguro, jo que n'he tingut que són i que no són, que no té res a veure. No té res a veure en la part nostra, estem parlant de la part del que li diem serveis territorials, urbanisme, per les coses bones i les dolentes, perquè també sempre ho dic, quan el teu cap és arquitecte és molt més difícil convèncer-lo de que ell no... canviar-li l'opinió de lo que ell pensa, que això amb un altre que no té aquesta formació no és tan difícil, però per tirar endavant projectes una mica diferents i fora dels canals habituals sí que és bo
sí que és bo que hi hagi més tècnics, tant en càrrecs de confiança com en càrrecs electes. Aquesta és la part que... Sí.